Les abreviatures dels dies de la setmana comencen totes amb la lletra D. Tot seguit porten la consonant posterior a la I, excepte en dimarts, dimecres i diumenge, en què aquesta consonant és la mateixa, una M. Per evitar confusions, en el cas de dimarts n'agafem la T, en el cas de dimecres la C i en el cas de diumenge la G. I sempre hi posem un punt final. Per tant, les abreviatures són aquestes: dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Pel que fa als mesos de l'any, n'agafem la primera síl·laba i hi afegim les consonants que trobem abans de la següent vocal. I posem el punt final. Els mesos de març, maig i juny no s'abreugen perquè tenen una sola síl·laba. Les abreviatures dels mesos de l'any queden, doncs, així: gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. Gràcies i fins aviat!